Hola, què tal? Molt bon dia a tots i benvinguts una setmana més, com sempre. Pues així, a prop de tu, en Grup Televisió, València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. Comencem la setmaneta. Ja estem avui, estem a 20 de maig. Mira, avui fa un any que el meu nebot va fer la comunió. Un any fa avui. Com passa el temps? Com... Ah, m'estava dient el director, però pensava que anaves a dir, avui fa un any que vaig complir un any. No, home, no. Mare meva, sí que aparente jo i major no, fa tindre un anyet. No, avui fa un anyet de la comunió del meu nebot. És que passa molta pressa el temps perquè va ser l'altre dia i ja està, ja ha passat, i així n'ha passat tot. Bueno, que comencem i ara anem a fer un repàs del diari digital, de la premsa digital de València, de l'Horta i de la Ribera. Comencem en València. València Plaza. El PSP busca una solució per a l'ERMA al Senat. Apenes un dia després que el Parlament de Catalunya rebutjara la designació de Miquel Iceta com a senador autonòmic i, per tant, quedara frustrada la intenció del govern de Pedro Sánchez de situar-lo al capdavant de la presidència del Senat, els dirigents socialistes valencians continuen calibrant la manera d'aconseguir que l'històric dirigent Joan Lerma puga tindre opcions de situar-se en un joc de la mesa de la cambra alta a mitja termini. Continuem en un titular de les províncies. El síndic enlletgeix a Educació el retard en la tramitació d'obres en els col·legis. El defensor del poble insta a agilitar els treballs en dues escoles i a informar la comunitat educativa de forma bimensual. Levante. Volem seguir amb la mateixa gestió del mercat central quan acabe 2019. L'associació de venedors exigeix una taxa TAMER unificada, a més de tarifes més populars, per a l'aparcament i dues hores gratis per a clients. Continuem ara en un titular de València Plaza. Joan Ribó. Hem estat cedint perquè ens creiem molt la coalició amb el PSP i Podem. El tercer esmorzar amb els candidats de l'alcaldia de València que està organitzant València Plaza va tindre com a protagonista l'actual alcalde de la ciutat i aspirant a revalidar el càrrec per part de Compromís, Joan Ribó. El novecentista Café en Madrid va exigir de Telo de Fons perquè redactors i col·laboradors pogueren plantejar nombroses qüestions al candidat que, segons bona part dels sondejos electorals, es debatria la vara de comandament amb el PSPB. Les províncies. L'abocador que ningú retira, la propietària d'un immoble del segle XVIII, reclama des de 2013 a València i a Burjassot la clausura d'un runar il·legal. La propietària ha venut un habitatge per a poder afrontar les despeses de manteniment i qualifica com a insostenible la situació que travessa. Levante. Català demana una altra instal·lació per a la ciutat del Running. La candidata del Partit Popular planteja connectar la Marina amb el riu, una proposta que ja havia fet Sandra Gómez. Ribera Televisió. Mònica Oltra dona el mateix suport a la campanya de la Generalitat Valenciana, trenca l'estereotip. I per a saber més sobre aquesta notícia i altres, han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en l'apartat de València, i ahir tenen aquesta i altres notícies, i també a través del nostre canal de YouTube i del nostre Facebook i Twitter, Ribera Televisió. Ens anem ara a titulars de l'Horta. Les províncies. Policies de Montcada denuncien patrulles nocturnes de 2 agents per a 21.000 veïns. Diversos sindicats alerten que durant diversos dies no s'han cobert els serveis mínims després de la baixa mèdica de 2 treballadors. Levante. Germans a casa i adversaris en política. La candidata del PSPB de Paiporta és la germana del cap de llista de Podem. La nostra família ens dona suport en tot i cadascú decidirà. Horta Notícies. El Centre Artístic Santa Cecília de Foios guanya la secció especial de certamen de bandes de la Diputació de València. El Centre Artístic Santa Cecília de Foios ha sigut la guanyadora del certamen de bandes de la Diputació de València en la secció especial per agrupacions de més de 110 músics. Levante. Marató de plens en plena campanya. Sedaví aprova els comptes pel vot de transfuga del Partit Popular i Paiporta dona llum verda a modificacions de crèdit per 769.442 euros. Les províncies.
CEDAVI aprova el pressupost per enguany amb 7,1 milions d'euros. Els comptes generals s'incrementen més d'un 4,5% respecte a l'exercici anterior i redueixen el deute municipal al nivell de 2012. Horta Notícies. Un veí de Godella amb diversitat funcional rep per primera vegada la prestació d'assistència personal. Un veí de Godella amb diversitat funcional ha rebut recentment, després de molts anys d'espera, l'aprovació en el programa individual d'atenció PIA i la prestació econòmica d'assistència personal. Ribera Televisió. Se celebra a Torrent la 35a edició de la carrera solidària del color. Per a veure més i conèixer més sobre aquesta notícia, heu d'entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en l'Horta, l'Horta Nord, l'Horta Sud, i d'ahir també podeu anar al Facebook, Twitter, canal de YouTube de Ribera Televisió. Ens anem ara a titulars de la Ribera. Levante. Quatre riberencs entre els millors mestres valencians. L'alumnat valora el treball de Carmen Ferrando, José Luis Carrillo, Carles Hernández i Manuel Barrios. Ens anem ara a un dels titulars de les províncies. Anulen el nomenament del cap de policia de Guadassuar. I de les províncies passem ara a un dels titulars de Ribera Express. El CIRA acollirà la trobada d'escoles en valencià de 2020. El CIRA acollirà en la primavera del pròxim any la 35a edició de la trobada d'escoles en valencià, com ha revelat recentment l'alcalde Diego Gómez. Serà 25 anys després de la primera vegada que va ser seu d'este multitudinari encontre tot just l'any 1995. D'esta forma agafarà el testic deixat per Carlet. El 6 doble. La campanya de prevenció solar contra el càncer arribarà el dijous 30 de maig a Benifaió. Els interessats a participar en la campanya s'han d'inscriure prèviament a l'Ajuntament els dies 26, 28 i 29. Ribera Express. Els cítrics europeus perden quota de mercat davant els cítrics de Xile i Sud-àfrica. I de Ribera Express es n'anem a Levante. El CIRA converteix l'estil de vida sana en una fira i hi ha una forma de vida alternativa a l'imperant en la societat actual, més amable amb el medi ambient i més beneficiosa per a la salut de les persones. També ho podran conèixer més a fons en les properes edicions d'informatius d'esta casa. Ens anem a Ribera Televisió. Benimodo presenta patrimoni musical de Benimodo. En este programa va ser el divendres en prop de tu i per a conèixer més a fons esta notícia el que heu de fer és entrar en www.riberatelevisió.com en la Ribera, en este cas Ribera Alta, Ribera Baixa i ahí tindreu les poblacions, les notícies que els importen a vostè perquè són de la seva població. També a través del nostre Facebook, del nostre canal de YouTube i del nostre Twitter. Fins així els titulars dels diaris valencians. Nosaltres ara el que anem a fer és un repàs del que tindrem avui així en el programa Prop de tu. I és que moltes coses són les que tindrem, com per exemple remedis casolars per atenuar les cicatrius. Mira, jo tinc una així que ara ja m'ha desaparegut un poc, però encara la tinc. Entonces, tenim ahí uns consellets de remedis de la iaia per a poder fer que almenys se dissimulen. Com per exemple, després vos ho conté. Ai, sempre mos deixen la mel a la boca, eh? Per això dic que al final beseix de mel. Que tonteria acabo de dir, però bueno. Dona igual. És que avui és dilluns. Avui és dilluns. Tindrem a Fran Gales, que és dissenyador de roba, entre altres coses. Ell és... Bueno, no m'atrevisc a dir... És que me parlen un accent, però no m'atrevisc a fer l'accent. A vos si m'enganya i després... És igual. Ara ho coneixeran en seguida, sí, vostres mateixa. És que anava a intentar imitar-lo, però no m'han... Llavors imita una altra cosa i, mare meva, i els deixem més perduts. Tindrem a Paco Tortosa, que és geògraf i autor de Jardí Babilònic entre el Xúquer i la Murta. Estarà així amb nosaltres. També tindrem amb nosaltres, avui així, a Vicent Ginés Romero, coach d'adolescents i il·lusionista. Atenció, perquè ell és expert en fer tallers contra el bullying. Estarà així amb nosaltres i ens contarà què tal. I tindrem a Amparo Carrió. Sí, ve de la família Carrió, d'ací d'Alcira, perruquera i estilista, perquè ens parlarà de les noves tendències de moños i també de maquillatges, etcètera, etcètera, etcètera. De perruquera, també, ho acabo de dir, directora Navas, repetir-ho. És que el director me parla, jo com estic ahí concentrada, imagineu-vos que me diu blau-verd, i jo sol de blau-verd.
És de veres, prova un dia i veuràs. Bueno, no, a veure què dius. Li ho dic al director. Després tindrem en Instagram els vostres comentaris, que per cert el meu és @susanaperez. Ja podeu començar a deixar els vostres comentaris i ara nosaltres anem uns minutets a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.